Rafael Nadal s'ha desfet del gegant John Isner, un jugador que sap treure al màxim la seva millor arma, el servei. Fins a 22 punts directes ha aconseguit el de Carolina del Nord. Nadal ha suat per endur-se el primer set per un ajustat 7-5. Amb bons cops, cap errada no forçada i aliat amb els elements. Isner s'ha imposat a la segona mànega amb els mateixos arguments. Serveis demolidors per descol·locar el rival amb pujades opcionals a la xarxa i míssils des del fons de la pista. L'estatunidenc també ha tingut l'ajuda de Rafael Nadal, que en dues dobles faltes al quart xoc ha facilitat el set al rival. En el darrer acte, Nadal ha anat per feina. El número 3 del món ha lluitat totes les bolles per menjar-se la moral d'Isner. També s'ha tret de la màniga els paral·lels marca de la casa. És un dels jugadors més complicats del circuit i ho he fet bé. He jugat un partit sòlid. Tot plegat per passar quarts en què l'espera Tomas Berdych. El txec s'ha desfet del rus Víctor Troicki en dos sets. La sorpresa de la jornada a Indian Wells ha estat l'eliminació de Novak Djokovic. El serbi ha caigut per 7-5 i 6-3 davant d'Ivan Ljubicic. També ha dit adéu Núria Llagostera. La mallorquina i Maria José Martínez han perdut davant Mate Sanz i Xing Zhang.